Bona tarda a tots i a totes, regidors, doctors, amics, amigues, ades, tots aquí, el Consell d'Administració de la Secretaria de la Junta. En fi, realment, del que fa 5 anys, la Rosa, que no veig per aquí, que està aquí, és que ja estic una dansa, fins avui, l'any 2005, la primera vegada que ens vam trobar, fins avui, el camí ha estat molt profitós. No podia ser d'altra manera, no? Venint d'una dona com ella, no podia ser d'alguna altra manera. Una transformació que ha vingut donada realment perquè el que buscàvem, el que realment estem intentant empènyer en aquest moment, és sortir una mica del que són les associacions de dones tradicionals, sempre, donar un altre format, donar un altre cop, una altra empenta a lo que són, a lo que estan les dones del nostre poble, que per tant jo crec que se'l mereixien i que se'l mereixen tot, no? Hi ha una transformació, va ser arribar aquí avui, que trobes una mica encallat, no? Encallat per tots aquests records que venen a la ment, no? De tota aquella gent que allí, tot el que has vist aquí, doncs només tens que posar un record. Records de les dones pageses, que són realment motor del nostre poble, de la nostra societat durant molts anys, ho han estat. Record també de les famílies que tenen allà de gent que van fer l'orquestra de dones. Famílies a les quals conec de molts anys, inclús a la gent que estava allà. Això que un dia la Rosemary abans, que tenia el cert de la Rosemary, de la família de Paca, on un dia m'ensenyava a fer trampes al guinyol. Perquè quan no hi havia molta gent per jugar, tenien que jugar i llavors havíem de fer alguna altra senya. La veritat és que una vegada em vaig anar i vaig tornar i hi havia una caixa, que una de les fortes que sol passar a vegades la vida de la gent quan se'n va estudiar fora. L'amiga Rosemary, com no, que també hem de dir, hi ha una foto allí que me recordo moltíssim d'aquelles trenes, perquè vam fer una mare temporal al rebàs senzillament perquè no rascava bola la primera escola de la cinta, com aquesta que hi havia al costat mateix, la casa de Vallegarni, que va sonar la casa del Felipe, la cosa va de mestre en mestre, ha anat canviant. La senyora d'abuela m'ha suportat tota la vida, com no? També m'ho ha fet recordar moltes coses, no? Però l'instint del que ha estat això em diu que aquí han donat suport a tot allò que significa transformació. I la gent que ha sortit aquí en aquestes fotos, més o menys, són gent de pedra picada. Gent que molta, com la Rosa Queralt, ha treballat des de la clandestinitat, ha treballat per una idea política, ha treballat per molt de temps en dones, i el que no són dones, al principi també, per canviar la societat. Com ha fet també la Rosa Vandellós, no? Aquí són més propers a la meva generació i conec potser més de prop. Dones que han tingut la capacitat d'intentar transformar tota la nostra societat en busca d'una cosa. Potser en busca d'una cosa que tots volem i ens sempre, que és la justícia social, que és el que realment ens transforma, realment acaba transformant-nos la nostra societat. Per tant, encara que avui en dia intentem deslliurar-nos de tots aquests tòpics que existeixen sobre les dones, encara que sabem que hi ha una llei, avui en dia lleis que protegeixen a les dones per damunt de tot, encara sabem també que cobren menys sou que nosaltres, encara sabem que han venit d'un temps molt endarrerit, molt fosc, a més, que una cosa m'ha fet també curiosament a mi, no? Dient que la República diuen que no hi havia cultura, no hi havia festa, que és una cosa curiosa, que hi ha sigut aquella cosa també de transformació. Per tant, aquestes dones que han estat mares, que han estat educadores, que han estat psicòlogues, que han estat metges de la nostra societat, potser sigui perquè, en definitiva, com diuen els antropòlegs, van ser elles, les dones, que van inventar realment l'idioma, la parla. Perquè també és possible que tenen aquest grau d'humanitat que normalment de vegades nosaltres no tenim. I humanitat que significa ni més ni menys que fer coses, sobretot cap als altres, i estimar allò que fas. Per tant, gent que lluita i gent que continua intentant transformar el nostre dia a dia. I
això és l'important d'aquesta tasca, la tasca que ha de fer. Jo només voldria encomanar dues coses, i que en els 5 anys hem tingut un recorregut ampli, fort, valent, i que la cosa s'alvira una mica en potència. Una cosa que m'ha fet molta gràcia, que ha dit el doctor Santigosa, i és que hi ha un pont, i és veritat, més enllà d'aquí hi ha vida, hi ha un pont, sobretot ara una vida molt propera. Per tant, encomanar que això no pari aquí a Deltebre, perquè el que passa a l'altra part, malauradament, és el mateix. Per tant, hem de fer bloc comú en aquest poble germà, que ara és el pont, com dir molt bé, és una cosa més. I demanar-vos una cosa, que no tot acabi aquí. Que no tot acabi aquí perquè realment, quan parlem de dones silenciades, recordeu, un 13 i pico % de la nostra població és immigrant. I, com molt bé també ha dit el doctor, aquí no veiem a ningú. Per tant, la tasca no només ha de ser regar-nos floretes, permeteu-me que sigui una mica un favor al final de la meva actuació aquí de Nova Xerrada, però dir-vos que hi ha molta dona silenciada en aquest col·lectiu, moltíssima dona silenciada que no pot obrir la seva veu. Per tant, encoratjar-vos a continuar i encoratjar-vos també a que aquestes fites puguen ser complertes en un terme de temps bastant curt. Moltes gràcies i força vida a Ales i a tota la seva gent.